la bomba. Perquè estètic, metafòric, violent, silenciós, les ganes d'aturar el teu cos, de no sentir-me nerviós, per escoltar 10 segons entre versos. Tàctic, tàctic, temps que vola ens demora, temps que no tens per tornar a ser persona. Hem de sortir fora, detonar les tunes, l'eclipsi i l'ombra. Trona, ressona, aquest sistema t'empresona. És com funciona, tancat en 3 minuts, la vida s'evapora, l'agulla es detindrà, destrossarem la roda. I és que passe mirant, contemplant des de fora, mama que no veig l'hora, i el rellotge l'arena s'enfonsa. Tornarà el somriure als teus ulls, no fugirem, farem volar el fum, i és parar, és pensar el que vull.